El nou entorn per a gestionar les instàncies genèriques incorpora unes funcionalitats que ens permeten diversos avantatges. Ens permet que les instàncies genèriques les puguem classificar segons els procediments de la unitat. Ens permet incorporar documents a la instància genèrica, com per exemple un informe. Ens permet també crear un flux de treball perquè podem sol·licitar informació sobre un assumpte que es tracta en una instància genèrica a una altra unitat i aquesta petició queda incorporada al flux de treball sense que hàgim d'eixir de l'entorn i ens permet que tant les firmes que es fan, els informes que s'han d'adjuntar, etc., tot en conjunt genere un expedient únic. A més, tenim la possibilitat de relacionar una instància genèrica amb unes altres i amb altres documents d'altres instàncies genèriques que ens permeten optimitzar el flux de feina. Perquè es vegen les potencialitats d'aquestes noves funcionalitats, explicarem dos fluxos diferents de treball. En el primer cas, un alumne presenta una sol·licitud de revisió d'examen a través d'instància genèrica que arriba a registre, que l'envia a la direcció del departament corresponent. En aquest cas, el departament ha de sol·licitar un informe al servei d'informàtica perquè necessita unes dades sobre un examen fet online. El servei contestarà al departament i el departament podrà enviar a firmar l'informe o la resolució final que s'oferirà a l'alumne al director del departament i al secretari o secretària del departament que retornen el document firmat de manera que ja es pot executar la notificació a l'alumne i, per tant, tancar l'expedient. Tot aquest flux de treball es gestiona des de l'entorn de la instància genèrica. I un altre exemple que farem és una treballadora que sol·licita una reducció horària que arriba a registre i registre la remet al servei de personal que envia a firmar la resolució a la gerència, que la firma la retorna al servei de personal i el servei de personal pot emetre una comunicació electrònica al servei d'informàtica, que és qui té la treballadora a càrrec, i la notificació a la treballadora de la resolució, i després tancar l'expedient. Tot això també, novament, des del mateix entorn de treball, i generant un únic expedient. En el primer cas, ens trobem amb una sol·licitud de reducció de jornada. Arriba a personal, classifiquem la instància dins del procediment, en aquest cas de reducció horària, doncs perquè després apareix en la descripció, ens pot orientar molt, i a més, des de l'apartat de llistats, aquesta informació ara ens donarà un plus a l'hora de fer estadístiques. El servei comprova els documents associats i prepara la documentació per a concedir aquesta reducció. S'envia a firmar, afegim el document, confirmem, el gerent firma el document i el document ja està firmat, accedim, i ara queden dos passos per fer. Notificarem a l'usuari que efectivament s'ha resolt a favor, és l'entorn habitual de notificació electrònica, s'adjunta el document de resolució, i quan ja hem fet la notificació també comuniquem amb una comunicació electrònica a la unitat de la qual depèn la treballadora d'esta concessió. Seleccionem la unitat a què va dirigida, en aquest cas el servei d'informàtica i en concret a la direcció del servei d'informàtica. Incorporem la resolució i així és com des de l'entorn d'instància genèrica, des de l'entorn de la gestió d'instància genèrica, hem pogut fer tots els tràmits dependents d'esta sol·licitud inicial d'un treballador, una treballadora a la casa, i se'ns guarden les notificacions emeses a la usuària, expedients relacionats, en aquest cas una comunicació electrònica que s'ha fet al servei, la firma del document, els documents que hi ha relacionats, la sol·licitud que ha presentat l'usuari, el justificant del registre d'entrada i el document amb la resolució de la reducció horària i l'historial d'esdeveniments. I tot queda en un únic expedient. Ara ja només ens queda respondre a l'usuari. En aquest cas, un alumne presenta una instància genèrica per a reclamar una revisió d'exàmens, arriba a la llista de treball, l'equip directiu decideix que cal sol·licitar una informació extra al servei d'informàtica,
i s'envia al servei informàtica. Permetem que la unitat a què s'envia puga consultar els documents de l'expedient perquè hi ha una captura de pantalla que demostra que l'examen es va fer correctament i en aquest moment l'expedient, a pesar de tindre'l en el departament, ja ha passat a mans del servei d'informàtica. L'expedient arriba al servei d'informàtica, com veieu, informació sol·licitada, i en el camp d'informació sol·licitada observacions hi ha la resposta del servei. Adjuntem un document i en aquest moment deixem de tindre accés a la instància genèrica. L'estat de la instància genèrica torna a canviar, ja no està en sol·licitud d'informació, podem accedir-hi. El departament consulta la informació sol·licitada, podem accedir al document i després d'això genera una resolució que envia a signar al director o la directora i el secretari o la secretària. Amb les adreces de correu, adjuntem el tipus de document, el document queda visible ja per al ciutadà perquè és la resolució, s'ha generat un nou expedient que està pendent de signatura, així tenim la firma i simplement el document queda firmat. Tenim l'avís, ja podem accedir que ja està firmat. I en els expedients relacionats veiem que hi ha la signatura del document. I en els documents que s'han presentat de part de la usuària, l'informe del director del servei d'informàtica i la resolució. I amb això ja podem fer una notificació i així seguim l'entorn de notificació electrònica normal, habitual, perquè li arribi a l'usuari i després ja podrem tancar el tràmit. Adjuntem el document i l'expedient. Si mirem, ja té un apartat que és notificacions electròniques associades que ja se li ha fet arribar a l'usuària. I en els documents associats afegim la resposta a l'usuària i guardem les dades i tanquem l'expedient. A més, podem relacionar diverses instàncies genèriques entre si. Per exemple, aquesta instància genèrica que ens ha arribat al departament resulta que està relacionada amb l'anterior revisió d'exàmens. La classifique i marque l'expedient amb què està relacionat.